Aquesta quarta entrega arrenca en el moment que la protagonista, l'Àngela Vidal, és evacuada de l'edifici. Exacte. De fet, ella és l'única supervivent de la infecció. No, almenys això és el que sembla. Sí, així és. És a dir, en el moment en què s'acabava Rec 2, que era el moment en què l'única supervivent era l'Àngela Vidal, que és el personatge de la Manuela Velasco, aquí comença Rec 4, és a dir, evacuació i tot el que vindrà. O sigui, te'n saltes una, eh? Te'n saltes Rec 3, eh? Entendre'm? Ens saltem perquè és una cosa paral·lela, Rec 3, no? És una cosa que succeeix, diguéssim, al marge. El que passa que sí que hi ha vincles, eh? Vull dir, no és una pel·lícula que quede completament fora de la nostra línia, sinó que està vinculada. El rodatge l'heu fet al Parc Audiovisual de Terrassa, però sobretot en un vaixell, no? Sí, sobretot en un vaixell, a les Palmes de Gran Canària. Sí? I això és, després hem replicat part de l'interior d'aquest vaixell a Plató, a Terrassa, però 4 setmanes senceres a dintre d'un vaixell, que us asseguro que no és necessàriament agradable. És claustrofòbic, no deu ser? És molt claustrofòbic, sí. Doncs imagina't ja. Si tu has viscut claustrofòbic, com ens ho faràs vendre a nosaltres? Més. La idea era que encara ho sigui més. Ja. Fixa, la Manuela Velasco va dir en una entrevista que el vaixell serà mític. Diu que és terrorífic i espectacular. Sí, a veure, és un vaixell pesquer, però és un vaixell pesquer industrial, diguéssim. No? Són aquests vaixells immensos que tenen fàbrica dintre. I sí. És un espai absolutament inquietant. La veritat és que els vaixells són llocs que estan construïts només per navegar, diguéssim, en cap cas per rodar una pel·lícula, no? I això ens ha complicat moltíssim la feina, però al mateix temps jo crec que ha estat apassionant. Ja. No anem en càmera en mà aquesta vegada? No, aquesta vegada no. No, perquè vam pensar que després de la 1 i de la 2 ja estava l'experiència de la càmera en mà, ja estava doncs, exprimida al màxim, i calia presentar una proposta nova, diguéssim. Ja. Fa un parell de setmanes vam entrevistar en Javier Botet, a Niña Medeiros, perquè saps que Botet està fent les Brujes Zugarramurdi. L'hem vist a Rec 1, l'hem vist a Rec 2, l'hem vist a Rec 3, el veurem a Rec 4? Això quedarà com una sorpresa o com una incògnita, diguéssim. Vaja. Però en certa manera sí, en certa manera sí. Va. I hem llegit que va ser la mà salvaje i oscura de la franquícia. Això vol dir que ens faràs patir? Home, la idea és fer-vos patir, evidentment. Portem ja uns quants mesos treballant justament per això, no? Per fer-vos patir. Si serà la més salvatge, també és la intenció, no? Que sigui realment brutal. Però això ja es veurà, no? Vull dir, la intenció és aquesta, després el resultat el veurem. Però sí, jo espero que sí. Quedaran resolts en l'última molts enigmes? Sí, aquesta també és una de les idees principals, no? Que algunes de les incògnites plantejades durant les primeres entregues quedin resoltes. Ja, escolta'm, la primera part de Rec va ser, si no m'equivoco, el 2007. 2014 acabaràs el Rec, l'Apocalipsis. Sí. Tens ganes de fer una cosa diametralment diferent? Sí, a veure, evidentment tinc moltes ganes de fer una cosa completament diferent. De fet, la darrera pel·lícula que vaig fer ja era diametralment diferent, justament per les ganes que jo tenia, no? I he fet Rec 2, vaig fer Mientras Duermes, una pel·lícula completament diferent, sí. I ara sí, una mica, doncs, reprenc la saga per posar el punt i final, però amb la idea, evidentment, de continuar el meu periple fent coses que no tinguin res a veure amb aquest univers. Sempre de gènere? No, de fet la propera pel·lícula ja estic preparant, estem començant a preparar també una mica i no té res a veure amb el terror, en absolut. I de quin gènere serà? Bueno, jo crec que podem avançar que serà un thriller, però poca cosa més, eh? Poca cosa més. Res més que un thriller? Que és, no és poc, això. Res més que un thriller no és poc. Yeah. Un thriller apassionant, si vols. per començar a rodar el 2015, estem parlant o no? No, jo crec que serà per començar a rodar el 2014. O sigui, l'any que ve ja. Sí, sí. Ja sí, tens sí. Els protagonistes al cap, no me'ls diràs? Ja ho tens tot al cap o no? No, s'està treballant, s'està treballant encara amb el guió. És una pel·lícula gran, és una pel·lícula complexa i encara queda molta feina. Ja, si és per tu, una altra cosa és que després vingui algú i et foti molts col·les sobre la taula, però si és per tu, Rec 4 i Apocalipsis és punt i final ja? Sí. Si és per mi, sí. Sí, sí, sí. Pel que a mi respecta, sí. Una altra cosa és que després vindrà una persona i farà Rec 8.
però jo quedaré al marge, diguéssim. Per mi aquest és el punt final i amb aquest em despediré d'aquest univers. Val, val. Molt bé, Xavi Marín, no sé si hi ha alguna pregunta pel Jaume Balagueró. No, jo el que volia apuntar és, em fa molta gràcia una cosa que m'ha explicat, que em sembla que per tant es pot dir també per antena, que és això, no? Ell t'ha dit, no, estem acabant de gravar les últimes escenes, que precisament em deies que són el principi de la pel·lícula, és això el que falta per gravar. Sí, el que falta per gravar és el principi, justament, perquè la pel·lícula començarà a l'edifici on van passar la 1 i la 2, i ara hem tornat amb aquest edifici per que de fet ahir i avui estem rodant a l'edifici justament doncs, aquest arranque de la peli. Perdona, no era la Rambla Catalunya? Sí, però és que nosaltres estem rodant amb un horari que no és ara, diguéssim. Nosaltres estem fent un horari nit. Ja. I ara justament estem... Aquell pobre pis d'aquella pobra gent que cada vegada que fa rodatge vas a parar aquell pis i que ja forma part, diguem-ho, de l'univers de molta gent que vol veure allà on va començar Rec, no? Allà on comença Rec. Sí, rep visites i encara rep visites. El propietari em explicava l'altre dia que encara hi ha gent que va peregrina a veure aquest edifici, no? Inclús m'ha explicat gent que ve de fora d'Espanya. Gent que ve fora d'Espanya peregrinen i volen estar a l'edifici, fer fotos, gravar vídeos, i sempre hi ha un molt jaleo al voltant, sí.